La pau és, essencialment, el respecte a la vida. La pau és el bé més preuat per la humanitat. La pau és més que el final dels conflictes armats. La pau és un comportament. La pau és una adhesió profunda a l'ésser humà, als principis de llibertat, igualtat, justícia i solidaritat. El 30 de gener de 2024, l'Institut Premià de Mar celebra el Dia de la Pau i No Violència. Aquest dia coincideix amb la mort de Gandhi, líder espiritual i religiós que va lluitar per la pau i la llibertat fins al fi dels seus dies. Avui hem de continuar somiant a assolir la no violència que predicava Gandhi. La pau no significa només absència de guerra. És una paraula que va molt més enllà. És una paraula que ens porta a la solidaritat, a la igualtat, a l'amor, al compromís i al benestar. I hem de lluitar per un món més compromès, solidari i tranquil. La pau és també una relació harmoniosa entre la humanitat i el medi que ens envolta. Tots som éssers socials. Vivim en una societat plural, amb diverses maneres de pensar, i a nosaltres ens toca defensar la diversitat i la tolerància. Hem de demostrar que som éssers capaços de viure en pau, de compartir, de col·laborar, de ser justos, comprensius i respectuosos entre nosaltres i amb els altres. Rebutjar la violència en totes les formes, física, psicològica, sexual, cultural, econòmica i social. Afavorir la inclusió, cultivant la generositat, oposant-nos a qualsevol tipus d'exclusió social i potenciant-ne la diversitat cultural com a riquesa humana. Preservar el planeta, promovent-ne un consum responsable i l'equilibri dels recursos naturals. Finalment, a participar de la construcció de la pau, contribuint amb el nostre treball diari de la convivència al nostre centre i a la nostra família, perquè així servirem de model a les generacions futures. Per a tot això, avui el nostre centre proposa a tota la seva comunitat educativa contribuir a la construcció d'una nova visió de la pau, desenvolupant una cultura de pau sobre la base dels valors universals, del respecte a la vida, a la llibertat, a la justícia, a la solidaritat, a la tolerància, als drets de l'home i a la igualtat entre homes i dones. Reforçar la consciència del destí comú de la humanitat, de manera que s'afavoreixin les relacions entre els éssers humans, així com també la relació harmoniosa entre la humanitat i la natura. Incloure a tots els programes, projectes i xarxes educatives de manera conscient i permanent elements relatius a la pau i als drets de l'home. Formant el respecte i el coneixement d'altres cultures, evitant fonamentalismes, acceptant les diferències amb l'altre i facilitant que siguin una bona terra on pot arrelar una cultura d'amor, pau i fraternitat. La pau, un dels millors preus que pot fer l'humà. Sempre ho intentem fer, però mai ho aconseguim. Pau.